Doncs encara no hi ha xifres oficials, però sí que podem parlar de milers de persones les que s'han concentrat aquí a plaça Catalunya en un ambient festiu, cívic, familiar. Hi havia gent de totes les edats. Un acte que s'ha acabat fa uns minuts amb l'himne espanyol després de que s'hagi llegit el manifest. Els organitzadors, la plataforma Som Catalunya, Somos Espanya, que aglutina una desena d'entitats civils, ha dit que una Catalunya pròspera només és possible dins d'Espanya i han reivindicat l'orgull de sentir-se català i espanyol. Una concentració a la que han estat presents la plana major del PP català i també de Ciutadans. UPyD hi ha donat suport, mentre que el PSC s'ha limitat a donar llibertat a la seva militància, el mateix que va fer amb la Via Catalana. La líder del PP català, Alicia Sánchez Camacho, ha dit que la Catalunya silenciosa avui ha trencat el seu silenci i ha qualificat d'error històric les absències tant del líder dels socialistes, Pere Navarro, com també del d'Unió Democràtica, Duran i Lleida. En la mateixa línia s'expressava el líder de Ciutadans, Albert Rivera, que ha criticat l'absència d'aquests dos partits i també ha dit que s'ha acabat el temps de silenci i ha adreçat un missatge al president Artur Mas. Li ha dit que Catalunya és plural i diversa, com s'ha demostrat aquí. Una concentració en la que també hem pogut veure molts lemes contra el nacionalisme i banderes tant catalanes com espanyoles.